Bé, hola, aquí tinc dos llibres de cultura popular vinculats sobretot a Gràcia. Un, la Festa Major de Gràcia, un recull d'imatges de 80 anys pràcticament del segle XX, de l'inici del segle XX fins als anys 80. Molt interessant perquè ens permet fer una radiografia visual de com ha estat aquest canvi de carrers, de guarnits, de vestits, de pentinats, etc. Però també paral·lelament tenim aquest que és de Sant Medir, però Sant Medir, que afecta molt a Gràcia, també afecta altres barris o altres antics pobles del Pla de Barcelona, com Sant Cugat. I també és un recull de radiografia també on ens podrà sorprendre aquesta la festa de Sant Medir, no només en el tema de llançar caramel, sinó tot el que hi ha darrere de carruatges, d'un os com balla, de la gent menjant, de la gent fent la vida de la festivitat de Sant Medir. Jo penso que són dos llibres molt interessants per entendre dues festes importants del Pla de Barcelona.